pam. Recollim les tanques. Aquí no, perquè ja en tenim. No. Hem donat una mica més també de profunditat a les cadires. Aquí no podem, simplement perquè hi ha un altre botó a l'altra banda i com sabem, qualsevol cosa en el Minecraft ocupa un bloc, d'acord? Si el posem aquí, llavors per mantenir una mica de coherència el traurem aquí i ja està, en deixarem només uns quants, oi? Perfecte, aquí tampoc el podem posar, per tant traiem aquest d'aquí i els posarem en aquesta part de fora, que donen un cert nivell. El mateix podríem fer amb les senyals, però tampoc només ho podríem fer a les cadires que estan separades. De fet, estic pensant que el que podríem fer és posar, per exemple, això aquí. Molt bé, 3 senyals, en estaré alguna més. Molt bé. Llavors, amb les senyals el que podem fer, per exemple, com que aquest tampoc li cabia el botó, doncs és treure aquest d'aquí i fer això. Si no les llenço millor. Això dona aquesta sensació una mica com de cadira, no? Com de braç de la cadira. Fet. Perfecte. Si ho intentem posar aquí, com us deia, les podrem posar, però només en una de les bandes, d'acord? En aquí ja no podrem. Però hem de decidir si ens interessa o no ens interessa. Iepa. Molt bé. Podem posar-les en aquí, per exemple. En aquí, per exemple. Ara ens faltarà un cartell de debò. Bé, sembla que per avui n'hem tingut prou. Hem avançat força aquest mercat. L'acabaré de construir una mica fora de càmera, avançar una miqueta. Crec que acabaré de fer aquestes parades seguint una mica aquest mateix estil de paradetes, canviant una mica el sostre. Ja m'acabaré de pensar com puc millorar una mica partint d'aquesta base. Les bases m'agraden força, la combinació, els botons, les tanques de 2 colors. Aquesta al final m'agrada força els colors com tal, però la taulada no m'acaba de convèncer. Després necessitarem alguns marcs també. De fet, podríem anar a matar alguna vaca per obtenir cuir, però això també ja ho faré per la meva banda. Així que ara mateix, tot el que més m'agrada és aquest mini bar d'aquí, que aquesta terrasseta crec que ha quedat força interessant. A veure si aconseguim fer-li algun parasol que estigui bé també. I vaja, segueixo amb el mercat fora de càmera i quan torni a connectar, doncs ja haurem acabat una mica l'estructura bàsica d'aquestes parades i ens dedicarem a omplir-les, no? A posar alguns cofres, alguns dels elements, a decidir què volem que sigui cada una d'elles, a identificar-les amb els diferents rètols i tot això. Intentaré també segurament avançar una mica al terra, que vaja, una mica la idea és, depèn de la botiga, doncs fer un tipus de terra o un altre. Bàsicament la terra seca m'agrada bastant, la terra també, podem deixar aquesta fusta aquí, per exemple, no? I doncs venim aquí, una idea ràpidament abans de tancar, doncs podem posar terra seca, terra seca, terra seca, terra, per exemple, no? Inclús aquest d'aquí segurament hauria de ser terra seca i aquest d'aquí terra, per exemple, no? Una mica de textura, purament perquè es vegi una mica diferent també la part de dintre, i vaja, tenim aquestes dues textures diferents. Segurament la terra de pinassa, que no en tinc aquí, em sembla, potser sí que en tinc guardada allà, també ens ajudarà a donar-li una mica d'interès extra en aquesta zona, amb aquest tipus de terres una mica més personalitzats, no? Tenim una mica d'aigua, ja ho veig. De fet, estic pensant que potser podria posar alguns tots de terra seca, en aquest cas. Menys aquesta d'aquí que ha de ser terra. Una bona texturització també en aquest cas. Farem el mateix una mica per tota aquesta zona d'aquí, diguem-ne, com si fos el mateix, la continuació d'aquest camí d'aquí, amb terra seca, algunes fulles, etc. Tot això també ho aniré avançant una miqueta. I vaja, com ja us comentava, a partir d'ara doncs anirem fent això, no? Petites construccions en directe, algunes amb més èxit i d'altres amb menys èxit, i vaja, intentarem doncs anar mostrant mica en mica els avançaments que aconseguim en aquest petit poble. Vaig a despedir-me dintre de la biblioteca, que estic pensant que al final no us l'he ensenyat, i vaja, d'aquest edifici n'estic bastant més content, tot i que també, com sempre, en aquestes sèries mantenim el més senzill possible. Biblioteca, taula d'encanteris, un parell de cofres amagats, i aquest efecte curiós amb el marc i una palanca. Això simplement és una palanca, que cop la posem en un marc la podem girar, o podem fer amb qualsevol objecte, que ens dona aquesta espècie de sensació d'arxivadors, que sempre és interessant, no? El que he de fer, mira, ara que ho tinc, doncs mira, acabarem el capítol aquí. Aquí no m'ho deixarà posar això, no m'ho deixarà posar, però aquí sí.
Aquí calia acabar de tancar aquest sostre. Perfecte. El mateix en aquí. Una mica més de forma en el sostre. No en tinc més ja, no? Molt bé. Doncs apa, aquí es queda. Ja començarem el proper capítol ensenyant aquest sostre acabat, vaja. Vinga, fins aviat i un plaer.